Al riu del bosc. Ja som mitjanit, no sé què em passa. Ja som mitjanit, no sé què tinc. Ja som mitjanit, el gos em parla. Ja som mitjanit, ja entenc què em diu. Ja som mitjanit, que avui hi ha una party. Ja som mitjanit, no puc faltar-hi. Ja som mitjanit i serem tots. Ja som mitjanit, party de llops. Ja som mitjanit. Fet un nyap. Com se'n van portant els teus records al temps? Sols queda esperar que no torni més. Però no hi és. Se n'ha anat. M'ha deixat fet un nyap. Tots els verges blaus dels camps del meu desig. Noi canta a Vallcarca, jo l'estimo. Però no hi és. Se n'ha anat. M'ha deixat fet un nyap.